l'un d'encent, la dansa del minuet. La quitxalla del barri de la Granada va disfrutar d'allò més amb la Merche i el Cocó, els pallassos del Francocós. Al ritme de la música tradicional, com Paquito el Chocolatero o Baixant de la Font del Gat, els més petits van saltar, ballar i disfrutar d'allò més amb la companyia dels seus pares, que, a més, amb un globus i una piruleta, van marxar d'allò més contents cap a casa. Als últims tons de la música ja es podia respirar l'olor a botifarra cuita, i és que a continuació començava la ja tradicional botifarrada per a tenir la panxa plena per veure les habaneres. Puntuals a les 7 de la tarda, tothom que volgués podia anar a buscar el seu entrepà de botifarra per 3,50 €. Mentre uns esperaven el grup d'habaneres mar i vent, n'hi havia d'altres que no es perdien ni un detall de l'acte que va marcar la jornada del diumenge, la final del Mundial entre Espanya i Holanda. Al parc hi havia dues pantalles per estar ben atents a tot el que passés al partit i no podia faltar el ja famós Waka Waka per animar la festa. Ni la calor dels últims dies ni el partit de futbol va impedir que els veïns de la Granada despedissin la seva festa major amb alegria, tal com cal.